El 93,7% de les lletres de les cançons que escoltem parlen d'amor. Toca, és d'inventar. No sabem el percentatge exacte, però és difícil posar la ràdio i no escoltar el Pablo Alborán de turno. ¿Está el amor monopolizando la música o realmente el amor mueve montañas y la indústria musical va darrere? Les cançons es recorden a persones, es transporten a altres èpoques, es fan riure, plorar... Y perrear hasta abajo. Com és possible que recordem cançons que no hem escoltat en anys i no recordem la que van sopar ahir? Les històries d'amor de vegades tenen un final, però tornarem a estimar i desitjarem que tornem a cantar la cançó que mai s'acaba. Perquè totes hem sentit aquesta cançó i hem dit tia, és que sóc jo literal. Avui en el Piset parlem de música. I d'amor. Passeu al Piset! Home, tia, m'estàs fent gorrites, para d'aigua, deixa-ho. M'estàs fent gorrites de paper, tires tio. tot per damunt, el dia que venen els amics i amigues a casa, manda huevos. És que damunt tinc totes les sudaderes ja van. A mi dona igual, Vaya tela, colega. Bueno, no passa res, no? No passa res, no passa res, no passa res. Jo tot emocionada de que havia eixit la vostra cançó fa 2 dies. No em faré cantar-la. Està superpesada, Ja, és que s'apega, L'ha ficat en bucle sense parar, com nosaltres no l'hem escoltat vegadetes ja. Això no, ha dit Estava nerviosa i tot de que vinguéreu, de veritat. Per què? Però si som de casa. Ja, però... I podem ser més de casa encara. Però no mola admirar a gent que coneixes i són col·legues teus i veure-los com fan això mola mogollon. Guapíssimes i... Jo Que bé sap quedar la meva xica. Jo també i a tu. A veure, Artur, a veure si les coses boniques que penseu vosaltres no vos les ha de dir. Que sí, refuerzo positivo sempre. Això sí, tenia una pregunta. A veure, la història que parla de curiós aprenentatge d'un fracàs, de què parleu en la lletra quan digueu curiós aprenentatge d'un fracàs? A veure, tu no tens lo típic que dius una relació, no? I passen anys, i passa el temps, i dius, che, que merda de relació, no? Perquè que merda de final, sobretot. O que acabar com la merda. Que acabar com la merda, sí. Bueno, al final la relació també pot ser una merda, però se pot aprendre d'aquesta merda, no? O sempre s'aprende la merda. Claro, i ahí ve la dicotomia de que ha sigut una merda, però puc aprendre d'una merda. La merda al final... Que és de veres. O sigui, jo també ho penso. I també hi ha relacions que no han sigut una merda, però s'han acabat. Claro, que per això és com... I és un fracàs, no? O sigui, una relació que no dura per tota la vida... O no. Bueno, vale. És un fracàs perquè nosaltres volíem una relació per sempre. Claro. Crec que quan comença una relació o quan s'estabilitza, si te claves, sense voler, sense caure en les coses així com superpossessives i tal, ni molt menys, però és com que te claves i t'imagines la vida, no? Sí, i un futur, i és normal, però igual que ho faig quan començo a estudiar una carrera, quan començo en un treball, quan començo en una parella, vols un futur i vols que això vagi a algun lloc. Clar, no fas una cosa per 2 dies. I si no va, doncs dius, un bolet, una lliçó. Claro, sense voler el teu cervell, si saberes que una relació va fracassar, és com que segurament no donaries tot de tu. Jo estava dictant una sentència, dient així de fer-nos feliços no l'altre, que a mi me pareix un fracàs, que estar en una persona mentre no te fas feliç, o sigui, no la fas feliç i ella no te fa... Això sí que me pareix un fracàs. Que mos ha passat a tots. Exactament. La temporada eixa de... Per què? Què està passant? I ho penses tu i ho pensa l'altra persona, i al final dius, mira, ja. De vegades trencar una relació és de les coses més difícils d'una relació, És superdifícil. Per no fer passar... Això sí que és una merda, com una casa. Perquè vosaltres és que som lo peor, mos sap més mal. Ara jo lo bé que em duc en la família d'este, o la meva família... Que diràs, abuela? Però així, que al fi i al cap dius, però... Què més dona? Com si vol vindre a fer-se el cafè els diumenges, però jo això ja no hi ha... Ara tancar el compte comú que teníem per a pagar els monos i cristians. La casa. Els monos i I la gent que es compra un gos. La falla, però el m'abutxer sempre... Que és pitjor que els xiquets. Quan el compres un gos o adoptes un gos en la teva parella... Vaja, i ja són coses sèries. Banda, tu per Madrid, guai? Sí, molt bé, molt contenta. Mola molt. Sí? T'has acostumat? Sí. No és molta locura? A mi m'agrada la locura, vinc d'un poble de 1.000 habitants. Ja, és veritat. Però quan tornes al poble disfrutes altra vegada del poble, no? Animalae. Això és la hòstia. Sí. Lo més guapo de ser de poble és que sempre és com un tomaterra, Sempre pots tornar. Sempre tornes i és com, vale, així soc altra vegada. Ja està, casa. Entrar al poble per mi és com quan entres a casa i el poses les sabatilles d'anar a dormir. Ja ves. Entrar al poble és com Tierra Santa. Total, sí. És guai. La sensació està molt guai. I vosaltres teníeu alguna cançó així que vos recorde a parelles? La típica cançó tal
que escolteu en ell o en ella. Sí. En la cançó nostra, perdona que dius això, I ara que sana... La cançó que ens molava els dos no li troba el sentit que tenia quan la... Clar, Canta bé. Està molt guai. Jo sí, Això, tinc... La meva cançó de la meva història de la meva vida d'amor és la de l'última volta. Ho sé perquè ho hem parlat, perquè Però ho hem és la meva parlat. preferida també de la cosa sorda. Hi ha una podeu frase en la parar, cançó. també és la meua. En sèrio? Home, Jo crec que serà la del mig país valencià. I ara una pregunta. I s'ha l'últim segon. No, però espera't. Ai, que això és temazo. pencant, no? Tota porroneta. Sí, però la de... que Que fa vaig aprendre tantes coses que no he tingut de recordar. Per mi sempre ha sigut això, de la cosa sorda, però això és de Estellers o d'algú... Sí, és una referència que fa Josep Nadal a... No sé qui és, no sé si és Estellers, però jo per a mi era de la gossa, saps? I la Sousa me va dir, no sé si és d'Estellers o de qui, Entonces, aquesta cançó per a tu era d'una anterior ligue o parella o algo d'això. Sí. Que fa, damunt ens vam conèixer en un concert de la gossa sorda. Toma ja. En la presentació de l'últim heretge. Hòstia. 2010. Discazo, On era? En l'Albades, en Muro del Coll. Ah, vale, doncs no. Oh, Muro del Coll, L'Albades. Van vindre Sara i Lluís i tingueren un pot de bif entre Muro del Coll, que a la gent no li agrada el Muro del Coll, Ja, però com hi ha gent que diu Muro, Muro? Ja. A veure, jo, Muro. I tu, Beteta? A veure, jo, cançó com a tal, no, pues, a veure, sí, però no en aquest moment, sinó després. Camela. La de l'últim son que està dient era com a que durant la relació, pues, bueno, la cançó, una cançó que me molava, però després, al deixar-ho, era com a que escoltaves la lletra i era la plorera. No és el final d'esta història. Claro, era com a que le donaves un sentit, però bueno, me duró lo que duran 2 peces de whisky. No, 2 peces de hielo, no whisky de ron. Ai, Sabina! 2 peces de whisky, sí? 2 peces de whisky. Bueno, un whiskyto. Un whisky i a dormir. És una mala idea per tenir. Pues me va deixar el meu ex el dia de la presentació, jo era dama del Musafes, de les festes. Dama del Musafes. Total, que ese dia estava jo en la peluqueria i, clar, m'havia deixat, això que estàs en la llagrimeta, el ull així, i de repente, tanto la quería en la radio, i jo... Lo fort és que la cançó d'una parella siga d'Andy Lucas. Que no eren de la vostra cançó. No era la vostra cançó. Claro, lo que te está diciendo, ¿no? Es una canción que después es como que... Claro, estaves escoltant poesía de Andy Lucas que tocava la fibra i Poca broma, Poca broma l'Andy Lucas, No Y te Kiko y toques Sara, Andy y Lucas, Kiko y Sara. I de Kiko i Sara. I fondo flamenco, què? Oh. Ojalá pudiera ir. Mira, Volando a tu mira, totes les cançons eixes, tots aquests grups que marquen èpoques, tots parlen d'amor i desamor, Bueno, i el pop i tal, seguim ahí, la nostra cançó parla d'amor i desamor, no? Cregueu que és perquè l'amor ocupa un poc les nostres vides d'una manera molt protagonista o perquè la combinació música i amor quasi que és la millor que pot Per haver? les dos. Sí? Perquè totes les persones d'este món s'han enamorat. Ja no d'una persona, sinó tu li pots dedicar aquesta cançó al teu gos. O sigui, pots sentir això Pots parlar d'amor però sense que vagi dirigida a una persona, Sí, no? i empatitzar en les cançons. Jolín, això és molt guai. A mi el que me pareix molt I xulo... és molt fàcil empatitzar en cançons d'amor. Clar. I tant. I me pareix molt xulo que un artista escriu la seva cançó pensant en la seva història personal, però és que després n'hi ha gent que la pot sentir super seua i aplicar-la totalment a la seva història i no té res que veure. Donar-li el teu sentit. Sí. O tu escoltes, esta cançó! La escrit a mi. Claro, que tu Soy yo literal. Soy yo literal, Sí, Està contant la meva història, no? Normal és moltes voltes aquests missatges igual no eren massa sants, els missatges que escoltàvem. Parlàvem això. Això ho vam parlar La l'altre quantitat de dia. cançons, inclús ara passa. No, i ara també. Ara menys. Però quantes cançons n'hi ha que tenen un missatge d'amor Mira, super tòxic? buscante una. Donem exemples? Hòstia, estaria guai, Sí, sí. Esta es muy heavy, A ver. Toda, de arriba abajo, toda, entera un tuya, toda, aunque mi vida corra peligro, ¡Hala! tuya, toda, Es desesperadamente. Ostres, que De mal. fort. Hòstia, jo. 2001. Haz todo lo que quieras conmigo. Crec que era una declaració d'intencions a Sí. Albert Rivera, Es de, aquí te estoy esperando. En el centro. En el centro. Bueno, un centro, pero un poquito para allá. Amaral, que és más blanquito, Sin ti no soy nada, que no sona tan dur com la de Malú. Una gota de lluvia. ¿Sabes? Pero es com que sin ti no Hòstia, eres sí, no sé nada. Bueno, o como yo, nadie te amará.
S'acabó, Como yo te amo. Exacte. Como yo nadie te amará. Yo ¿Sabeu te què porta amo. aquesta frase darrere? Entonces cregueu que al final seguirà la música parlant d'amor i desamor, no? Sí, clar. Però jo crec que s'actualitzaran els missatges. Home, clar. Home, ja a més estan que- prou actualitzats. Estem més al loro en lo Clar. que Sí, escrivim Alerta, això sempre ho diguem, estar alerta en lo que escrius i en lo que no. i en lo que dius, en lo que penses i en com... I en com corregir un muntó de comportaments masclistes que tenim. I en les cançons... I tant, i tant, i tant. O Ja sigui, no és pel que diran, perquè tampoc No, vull és donar per un tu. missatge que no és el correcte. Clar. que és possible Ni és el que pense. és possible que aquest artista no hagi fet encara aquest procés, i, saps? I està en el seu, això ja cada està en el un. seu dret, però bueno, segur que hi ha algú al seu voltant que li pot dir que cuidado, És molt personal, aquest procés, eh? Ja. Clar, i també hi ha gent, no oblidem, que no vol fer-lo. No, i tanto, claro, això, Home, clar, això està I allò. també hi ha gent que parla de que l'ha fet i després no. en la seva relació no l'aplica, Claro. saps? Espérate, eso es un melón. Sí, Es un clar, melón, no vull entrar ahí. Sí, abans- Perquè una Seriós cosa és la melón. teoria i l'altra és... Parlem d'amor i de cançons. Parlem de lo bonico. Exacte, parlem de les lo coses bonico, boniques. sí. El poder de la música, cregueu que alguna cosa de la vostra manera de pensar, o inclús de la teua ideologia, per bàsica que siga, canvia a l'escoltar una cançó, a l'escoltar un missatge que hàgiu escoltat? Tots mos hem criat així en la gossa, La gossa, Olimpàs. no sé Que què. bonico. Que bonicos moments, La música en valencià a mi literalment m'ha canviat la vida. Claro. Jo venia a un col·le de monges, els meus pares van decidir no parlar de política davant de mi per no influir-me durant la meva infantesa, vull dir, pareixerà bé, Que- mal... que és guai, a mi em ells sembla van voler que jo, quan poguera entendre les coses, decidira. Em pareix guai. Quins són els missatges que se Claro. soslayaven? Era deixem passar a la gent que ho està passant Clar. mal, la revolució serà feminista o no serà, parlem de solidaritat, o sigui, aquests missatges són els que quan anaves a veure un concert arribaven i que els teus referents estigueren dient això, jo crec que sí que mos canvien I al certes final coses. això te fa envoltar-te d'una gent i els nostres concerts, els concerts que anem a veure, era els valors que n'hi havia al voltant del concert i la increïbles. gent, claro, és que és totalment... O sigui, després m'anem de festa a l'Apache, saps? Claro. A la que Seven. No, a la Seven no anàvem, a l'Apache sí, el Fenchas. I claro, ahí cada dos per tres, hòsties... Sí, sí, sí. Això, en un superrico. vinyarrot no veus a pegar-se Claro. ningú. Ha anat a set. Ja. Poques voltes, a veure, En els clar que festivals? s'arreen, perquè O jo no, t'ho juro alguna que volta no. s'hauran arreat. Sí, segurament. Claro. Idiotes n'hi ha en tots els llocs, i això és així, Però però, el nivell- quan n'hi ha molta proporció No de... s'heu arreat mai de festa amb ningú? Jo no, tu Mai sí? en la vida. Hòstia, jo dic, Samantha, no te veig pegant en algú o alguna per ahí de festa. Alguna cosaeta, però... En plan de... mi Però, jolín, de espacio. 14-15 anys de l'institut de... No, jo no he sigut mai d'aixes. Jo, mare de Déu, tu em veus a mi parlant així. Referents com Sam, que és així algo més com supertransversal, molt, a nivell estatal i de més, i gent molt jove, que vosaltres tingueu un missatge també, una actitud feminista, crec que és un referent molt xulo, com el que parlàvem abans, Claro, no? és necessari. Realment, nosaltres érem... Vull dir, és que és com m'he criat. Claro, és com eres. Saps? És que per tu és natural, no? Sí, jo quan teníem que tenir una conversa així ja ho teníem, quan hem tingut algun conflicte, que han hagut en l'acadèmia. han hagut heavies, Sí. doncs hem dit, passa això. Samantha, tu saps que jo des de la primera edició no havia vist OT i esta Jo sí. edició Des de Rosa l'hem vist, d'Espanya. Des de Rosa d'Espanya. I esta edició hem vist, però que veiem, prim. Tu i jo hem estat Però hasta el 24 En hores. el 24 hores veient els assajos i No pot veient tot. ser. Seu Seu xure. riurem Seu poc. resum, Que que sí, que sí, que sí. Amunt, com te treien mogolló en la realització, heu disfrutat molt. És pixaria, bro. Sí. Sí que Va Home, estar clar. molt guai, va estar molt guai. I s'ha notat molt, per lo que dius, de la gent que aneu ara a la gent que anava abans. És que el canvi de... És el la canvi nova El relleu generació, generacional que ha hagut. Claro, Clar, i és per això, brutal, per lo que parlem de les lletres i tot això, és que se nota mogolló i se O canvi, sigui, torna no? OT i apareix una figura com Amaya, Com que a mi Amaya. Clar. me sembla no vull ficar carnets, però una reina del feminisme, no, a mi... Sí ho és. Depèn de cada persona com la vulgui veure, però jo personalment Sí, jo era per a mi la meva opinió és personal. un referent feminista. I que per a mi. aparega en la tornada d'OT aquesta persona que té un discurs, diguem, super concís i concret contra Sí, tenia el molt masclisme. claretes les coses. Me sembla... Tampoc tenia gens de filtro, això és molt No. important. Sí. Bueno, tu tampoc tens molt de filtro, No. Mante. Per això, que és molt més natural i veus a la gent com és realment i això és Exacte. guai. I parlant de cançons i de, sobretot d'amor i de parelletes i de possibles i de com se diu ara quan té molt algú?
En plan, el Un meu crush. crush. Joder, Crush. no me'n recorda. El meu crush. Crush, hòstia, que queda superboomer dir crush. Hòstia, Alguna les vegada, obres. crec que sí, perquè jo crec que això ho hem fet tots, en el Messenger s'heu ficat d'estat una frase Hombre, que anava exclusivament dirigida a algú, però dieu que no. Sí, sempre. I en el 20. I en el Instagram... I en mayúscules i tot. minúscules, també. Mayúscules I barra baixa minúscules. asterisco. Ay, sí, qué Claro. bonito. No, vas ¿Por a qué contar una teníamos cosa. eso? No Yo entiendo. tenía un novio que le di en Álvar. Y el meu subnick era propiedad de Álvar. Oh! Sí. Ah, pues entonces sí que anem evolucionant. 2007, 2008. El subnick era, el nick que Samantha. teníem i el subnick era i ficava propietat de Álvar. O sigui, jo me'n recordo del Pero es que subnick, els meus ja, amigues era així, jo ho havia vist, a mi em pareixia meravellós. Perlis, mos falta música en el piset. Yeah. I estàvem pensant ahir, Artur i jo, en fer una playlist, però crec que si la fem conjunta estaria més guai. Clar, conjunta més guai. Home, clar, que si la faig jo sola, sola. Ah, t'estàs parlant de molt pitjat, no? És que són tots empitjats, però jo. És que sempre passa igual. Jo he ficat a la primera, jo. Sempre n'hi ha uno no apitxat i els demés superapitxats. I sempre n'hi ha un conjunta. És que el teu conjunta esta és una Conjunta. forta. Com diries tu conjunta? Conjunta. Conjunta. Per mi és que és igual. Per mi sembla conjunta. Que... Sí, conjunta. Que tienes un asco piñal por. Va, fem la playlist, dame. Una Mira, playlist, et dic una cançó superxula, vale, que m'agrada molt. Espera, perquè tinc diverses... Has de veres, perdona, vale. Diverses cançonetes. La cançó que més heu escoltat En la vida. en la vida. Wanna be de Spice Girls. Hòstia, que clar ho tens. Joder. Com és això? Ah, la típica, no? If you wanna be Vale, o sigui... Però això vol dir que ja la segueixes escoltant, Sí, no? sí, sí. Jo és possible, es va quedar molt d'això, però és possible que Bohemian Rhapsody, perquè de molt les cançons és que canvien molt de ritmes i tal. Sí, jo Bohemian Rhapsody també la feia xas. Bohemian Rhapsody... Però jo era més de Solo vivir d'Escalariac. No, hombre... Oh, qué temazo. Pues si vos dic, De fase punky. jo crec que de vegades la gasolina de Daddy Yankee. Ah, bueno, perquè també no te la fiques quan Clar, és que sense voler te l'estàs... Dale mi gato, pa' que mi gato. És això, no? Vale, mambo, para que mi gata prenda los... Dale mi gato para que mi gato prenda los motores. Per mi gato, Beteta, Dale mi gato pa que mi gata... porte dient això en els concerts de la Fúmiga 3 anys. Dale mi gato pa' que mi gata prenda los motores. Vale, mambo, para que mi gata prenda los motores. Vale, perfecte. Teniu alguna cançó que vos recorde a la vostra infantesa? Sí, Hòstia, vas a matar. No s'ho ha pensat, el tío Caña. Ah, espera, ahí, ja ves. Tío Caña, no te esclaves. Buah, jo anava a anar per Oliver i Benji, però claro, Oliver i després, Benji. claro, has dit això Paco Muñoz i tal, i Habla claro, de fican els tin meus tan tan pares. tin tan tin tin tan tin tan també. Ah, Rugrats! Rugrats! Anava a dir Picomanía, però no, no. No, el Tin, ta, Rugrats. tin, ta, tin, ta, ta, tin. No, Ta, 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 ta. No sé. Quina era la Picomanía? Ta, tin, Ta, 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 No, Això és l'himne del PP! No sé, però estava... I li he dit, això és... Hòstia, que fort, que fort. Com Tu el tio Canya? Jo el tio Canya, sí. Quan érem xicotets, mos vestíem del tio Canya, perquè venia el tio Canya a casa. A casa no, al col·le. No, seria el tio Pep que va a muro. No. Que sí, el tio Pep és de Beniarrés i anava a muro. Era el tio Canya! I mos vestíem en una faixa morellada, una brusa negra i una gorra. De fallero. Jo pensava que el tio De Canya... fallero, perquè el tio Canya era de València! El tio Canya no era de València. El tio Canya se n'anava a València i no entenia res perquè parlava en castellà. Claro. Mai parlem en castellà. Mai parlem en És un castellà. tema del tio Canya, és que ho té tot, ho I engloba aquesta tot. cançó, si heu anat ara ja a posteriori a veure concerts d'estos que fa el tall, així en banda i tal, jo, és la cançó, abans no parlàvem de cançons que et fan emocionar-te, a mi em fa A mi- I ja des que entreu per Almansa... Em fa mogollon. ja des que entreu per Almansa... Mogollon, Uf. mogollon. I mira que jo Ben de tocat. xicotet no escoltava aquesta música, perquè els meus pares no són d'ací. I escoltàvem música... Tus pares d'on són? Alemans. No... Sí, el Beteta. Sí, Beteta. Beteta Marratínez. Bon Beteta. No sé com era Son de un poble de Albacete. Entonces, Albacete. claro... Este es churro. Entonces, claro... a mí me hacía- mancheguito! Yo no, pero mis padres. Entonces, claro... ¿Y todos estos pares son castellans? Son castellanos, castellanos, ¿Y tú parles castellanos. castellano a tus pares? Claro, hombre, claro. Hola! Claro. A mi me sorprèn molt ell perquè Hables damunt van castellano. anar a un Claro, col·le i com muy- el i muy mateix que mal. Mireia Pupiles, Populísimo.
tal, també supercastellà, i ell, ahí sempre en el valencià a muerte. Inmersió lingüística en la banda de música. Eso es. Molt bé, bonico, en las molt bé. bandas. Molt bé. Sí, pero vamos, yo parlo castellano a mis padres y muy mal. La verdad es que cuando hablo castellano lo hablo bastante mal. Como que estás pudiendo comprobar. a mi també em passa. Tu ja no, però al principi en l'acadèmia M'arrebo feia l'espardenya, prou risa, que perquè m'arrebo pegaves unes espardenyes. Hi ha paraules que no sabia traduir, tio. A mi me passa sempre... Com un tendrum. ¿Qué? ¿Sabeu el que és un tendrum? No. Lo que estàs menjant carn i t'encontres... Sí, el Ah, el tendonet. tendonet. Pues jo li dic tendrum. En valencià, no sabia que se deia així. Pues tendrum. Pues jo no sabia traduir. Tendoncito. A mi me passa sempre en la paraula granera. Llavors li dic muñó. No trobe com és en castellà granera. Cova. Em passa Ah, que sí? granera. Jo passa la granera o Claro. genoll. Em costa mogolló. El xenollo... Sí, tio. És que és molt diferent. Granera, escova. Genoll, rodilla. Com taca. Todo de més acaba en net i ja està. Ya está. Correcte. Quina cançó vos posa superfeliços? Wanna be the Spice Girls. La ficarem una vegada, ¿vale? Ah, o sea, és la que més has escoltat i la que te fica feliç. I tu, Betty? Wow, alguna de reggaetón, no, de estas de electrolatino de los es que este es 2000 casos. un farándula. Sí, no sé, la de Bandera del Viento. Però i la de... Que la detenga, que se la Tu eres fan, no, d'eixe no. No, de Raúl. De Raúl. No, David Ja, Civera. això és David Civera, però jo soy fan de O Raúl. de Raulito. Que sueño su boca. Ah, sí. Que la vida... M'encanta aquesta cançó quan comença. Me pucho però així. He de dir que esto yo, totes aquestes cançons Les que tocava t'ho la dient, xaranga. les hem tocat pel carrer sempre, saps? O sea, David Civera, Jo, per què no Raúl. vos conegeu quan teniu una xaranga, tio? Uau. Voleu que Tope reprenem risas. Era, xaranga en el pis? sí, És que el de podria. xarangue de poble. Visque! Visque els músics de carrer, les xarangues i les bandes de música del País Valencià, visque! Perquè m'he deixat... Gràcies. M'han deixat els soles. Tu per la A mi saps quina cançó em posa feliç ara? Tobogán. Un tobogán! A mi sí, ho sabia. Está pasando mal. Falta un tobogán. Está pasando mal. Que boca raspa Nadal. Perdoneu. No passa res. Una cançó que vos posa trist. Una cançó com a posa tristos. Vas a quedarte, d'Aitana. Això te passa trista? Home, això... Vas a quedar... Bueno, millor, Porque te juro que esta vez voy a cuidarte. A nuestra historia le hace falta una segunda parte. Ay, ay, Ai, sí, fa trist. Aunque nos digan que eso nunca. Tu? Yo la de ¿por qué se me va toda la fuerza por la boca? Estopa, Se no? condena y se equivoca. Està plorant. No me l'hem dit, és estopa, no? Estopa, luna lunera. Jo crec que no tinc cançons que me fiquen A trist. mi sabeu quina? Tanto la quería. Ah, ja La de la peluquería. Normal. Tanto la quería en la peluquería, Una cançó que odieu, Buah, yo qué sé, el himno del Madrid. per exemple, me van a tope. Pero el del centenari, que es cada dona més asco. No tinc una cançó que odie, però sí moltes cançons que quan les sent ja no puc més, que són totes les que en les orquestres, quan anàvem per ahí, des del final, Chiquilla, Fiesta Pagana... Tot este de rollo CDC Salta. y tal. Que... Perdona, es que yo cantaba Claro, es que en no la te orquesta. estás O sea, Tú estás ahí cantando Cuéntame, pero Pa- el señor Paco y la señora María. sí. Vale, És dur, això, Y viva un paso, viva el paso doble, Vale, de que això, acelere la tragedia, viva lo español. Que sí, per ahí per Cuenca i tot això, sí, sí. Pues vos vaig dir una cosa, ara, perquè anar a preguntar-vos, ja per últim, per cançons o grups que escoltes d'amagades, jo tinc una playlist que de nom és l'emoticono de la sevillana, que és de copla, a tope. Pues yo no la... Rocío Jurado, Ai, Maricel la más Triana, grande. Lola Flores. Yo nada per ahí, ¿sabes? Porque yo... Rocío Jurado es la millor Vos del món. agrada això? Hace tiempo que no siento nada al hacerlo contigo. És un temazo, tío. Maria de la O. Pues jo, Me fica això i me... no és que ho escolti d'amagades La perquè Sarsamola. pense que no mole, Sarsamola. però per exemple, tu saps que a mi me mola molt Aitana, per exemple, i jo quan ho dic als amics de Aitana, tia, tal, jo dic, sí, me mola, i me mola. Está bueno, el último CD está guapo. El últim CD és brutal. Musicalmente está muy guapo. Bueno, después es que te agrada ese estilo, pero bueno. Està I molt la cançó que més vos agrada ara mateix, a dia d'avui? Tobogán, me falta un tobogán. En sèrio? Sí. I tu? Me encanta. No ho sé, tio, perquè sempre estic escoltant mogollon Jo ho música, tinc però superclar. Bailé de Ciudad Jara. Bailé és la Bailé de meva Ciudad més Jara. escoltada de 2020. La meva també. A mi una que acaba d'eixir fa 2 dies, que se diu Ja no fa mal, Ah, sí, està molt xula, no està una mal. gent molt guai, que la Fumiga i una xavala que és La Fumiga. Jo sabeu què m'ha passat? Pues És que fa amore. tantes voltes, Ja ves. des de Nadal,
Sí, és que la gravarem en Nadal, igual això la gent no ho sap. El 23 de desembre la El vam gravar. 24. No, el 24. Din de Nadal, El dia... Nochebuena. Sí, Nochebuena de bon matí. Gravant-la, Sami. Pues xics, jo volia demanar-vos, porto 2 dies ensayant de la guitarra, una rodadeta d'acords. Poco lo que vulguis. Que tampoc és molt difícil. Claro. Les coses com són. Ja, però porten assajant perquè jo no volia quedar mal en vosaltres i clar, a mi diu que la sentit... Vas a treure la guitarra? Sí, vaig a treure la guitarra, si canteu en mi. Ale, la españoleta! Sí? ¡Vámonos! ¿Y esa es la que tocabas en misa? Pero ¿qué tal? Cantemos el estribillo. Vale, o cantem un altre random. ¿Tienes otro random? Sí, la raja de tu falda, valeu. Que temazo. ¿Donamos tono? Donamos un do. ¿La primera en pájaros de barro? Sí. ¿Vale? Vale. 1, 2, 3 y... Que sigues molt feliç. Vaig aprendre tantes coses que no he tingut temps de recordar. Curiós aprenentatge ni un fracàs. Passen els anys, ja no em fa mal. El temps ho havia de curar. Que tinguem sort i no oblidar tot el que ens va marcar. Que guau, xic. ¡Ole! ¡Se ha quedado bonica y Shira, Lo podríem haver produït així. Pues sí, m'he esperat de la guitarra per Samantha i o sea, els meus 10 anys de conservatori s'acaben de consagrar. Ha valgut la pena. Era passat. Chúpate esa Wolfgang Amadeus. Un altre xoc, vale? Sabeu que ens agrada molt xuar. A mi també m'agrada molt xugar. He buscat cançons d'amor, però en plan mítiques, perquè jo a vegades flipem que n'hi ha cançons que hem escoltat fa 10 anys i encara se'n recordem. A veure com aneu. Comencem amb tu. Vale, va. Ah, estic molt nerviosa. Si yo te dic, me muero por conocerte, saber qué es lo que piensas, abrir todas tus puertas. Me muero por conocerte, ¡No! saber qué es lo que piensas, Tienes que cantarlo. abrir todas tus puertas y vencer esas tormentas que nos quieran No vaig a cantar la cosa de Samantha. O sea, que si te la canto yo y me quede en puertas era imposible. Si las contas desde el principio, sí. Vale. El meu cap funciona així. Un punt per a Samantha, vale? Vale. Recorda les puntuacions, és Veteta. No, superimportant. si vas a perdre segur. Amb aquesta actitud... Que no me sé les meues. Corazón partido, Alejandro Oh, que Sanz. temazo! Que no. Sí, que ¿Vale? que Ja rebot! Quien llenará de primaveras este enero y bajará la luna para que juguemos. Dime si tú te vas, dime cariño mío, que me va a curar el corazón partido. Que temazo! Crec que és la- 1-1. Va estar Home, molt jo estic igualat, així, Vale. I en break. Samantha, somrius i et besa a la dreta, govern militar. Hi ha un tio amb metralleta que ens mira molt mal. Ja saps què Ja saps què passa. 2-1. Beteta. Quan isca a buscar l'alegria, no sé per què acaba sempre en el teu carrer. Allí sento una melodía. A ras de caña me acaricia del vacío. Adulta, i això ja l'haurà cantat 300.000 Yo pensaba que vegades. me iba de wow, y en eso ya paraba. Sami, important, l'oreja de Van Gogh. Dale, give me, Dale, give me more, Give me more. Vincent. Por eso esperaba con la carita empapada que llegaras con rosas. Con 1000 rosas para mí, porque ya sabes que me encantan estas cosas, que no importa si es muy tonto, soy así. ¿Qué esta chavala? Parece mentira que se escape mi vida imaginando que vuelves a pasarte por Per què mos en recordem Donde aquesta cançó los viernes sempre? cada tarde, como brutal. siempre la esperan. ¿Qué dirán esa ahí? Quieto y quizás sí. Ah, Perquè és jo sé un que tu ho temazo, saps. perquè aquestes cançons mos les han posat en el cotxe, quan fes 4 hores i aquest disc estava 4 Jo crec, hores. jo crec que ara tenim molta música, entonces és impossible que mos quedem en tot. exacte. Jo preferís molta música que escoltar una vegada darrere d'altres. A ver, clar. Però jo per continuo favor, escoltant. no me teniu Beteta, el teu torn, anem 3-2 per a Samantha. Como una ola, tu amor llegó a mi vida. Como una ola de fuego y de caricia, de espuma blanca, el amor de caracola. Como una ola. Esa no te la sabies tu. No. 3-3. I he decidit per a desempatar amb cançons vostres. Per a tu una de la Fumiga, per a tu una teua. Pues ya perdut. Entonces, jo una meua? Jo, Sí. jo me les sé les És meues. que ahí està el rollo. És que jo no. Primer, vale, pues comencem en tu. Vale, va.
Tú me dices que sí, yo te digo que no. Me dice que me vaya buscando, me dice que sí, yo te digo que no. Tú busca que me estás encontrando. Seguim. Un poquito, yo te dejo bailar Mal temazo, conmigo. Qué Cuidadito, temazo. ten Vale, cuidadito. Beteta, vaig en tu... En compte. És que aún vas anar a pillar perquè ho sé. No, ni molt menys. Una de les últimes cançons de la Fúmiga que s'havia de passar i, per exemple, jo dic t'he trobat en altres cossos. Altres ditxen, altres mossos. ¡Vamos! Crecido, porque me he convertido. Que no hace otra cosa. Vale. Heu quedat empat. Shakira. Per tant... Home, és que se li posem les més fàcils a ell. Perdona com una ola. Sandra, què més dones si tu te les sabies totes? Totes les del món te les saps. M'ha costat... No, totes no. No, segur? Si tu eres Shazam. ¡Buah! Beteta. Però per haver-se ja fet la graixa de riure. Si t'agarrem en el piso, una semana Colito. Cancelado. Chiquis, vosaltres veieu en la tele Furor? Yes. Se'n recordeu? Alonso El millor Caparrós. joc, Alonso Caparrós estava pensant. Mítico. el millor joguet era quan la paraula. Jo dic la paraula Lo i típic. heu de fer una cançó, heu de cantar una cançó ipso facto en la paraula. Jo crec que t'has xinxat així en plan de botelló i tot això. És que està xulíssim. Fem equip, Beteta i jo i vosaltres dos? Per supost. Adelante. Sí? Al clot, xavalets. Jo crec que... Bueno, confio en tu 100%. Bueno, Tu eres el Messi. Qui proposa paraula? Jo. Va. No. Ell. ¿Yo? Sí. Pues va, yo diría alguna sencilla rollo amor o algo así, ¿no? Porque si no, vas a ver. Vale. ¿Vosotros? Què? Espera, que no el sé. Jo en tinc 500.000. Vale. No me la sé, jo te faig bé. Amor. Diré yo una, porque tú tienes 2000, ¿no? sí. Yo, sabor de amor. Vale, vosaltres. Paro, ja està. Amores que mandan. No, amores. Amor es. Por el amor, No. besa una noche. Dísenos una. Pero está claro que están trampetes. Tira-li tu, perquè ja no tens res més. Azul, porque este amor es azul Como el mar azul. Vale. ¿Vos toca? 2. Si arriben a 10, fora, 6. Paro. Ui, Tío, me dona molta ràbia. 10. Vale, Samantha, dis-ne 6 més. Es que es difícil. Pim pam. Ojo, que hemos hecho. Ay, amor, fue una locura perderte. Yo sé que no estoy danzando. Joder, es que claro, te tiene que venir la paraula, amor. Ángel, aquel amor. Guturales. Una valencià. Nosaltres. Terra. No, vale. Terra, qui comença? Vinga. Mare, terra, mare nostra. que Déu d'encara. Vale, va, ara Vale, nosaltres. jo. Frenada en sec, i els dos a terra, somrius i et ves. És que m'he recordat d'antes. Govern militar Terra, treball, cultura, sentiments. del sud. D'allà on la terra mor. Toma-la. Història d'una terra de conca En de galego, mar. no? En Ah, galego. però és terra o no és terra? Ja dic. Vale, d'aquí d'arriba, en galego. Vale, tens una altra? Perdona, però això no està bé. Per què no? És terra. Han dit terra. És No, terra. no. Però és de No, Samantha, sí, sí. Mola perquè s'han juntat dos picaes. Entonces yo puedo cantar una canción que tenga la palabra terraza. No, Ah, no, amor és. Me'n vaig. històries d'una Fem una cosa, deixem de jugar a este joc perquè anem a liar-la encara Però si i no anem l'hem a fet jugar tot. al joc que Bueno, no n'hi ha fallo. vale, És que anem a discutir, perquè... No, és que fent trampes jo no jugo. Sou unes picades i jo també sóc un picat. Tenim tres tipus de preguntes, val? Vale. Cultura general, cultura pop i trivial, vale? Comencem a anar-me, vale? Tu quina vols? Cultura pop. I tu quina voldries? Jo m'hi dono igual. Ojalá la Ai, cultura pop per tu. xulès! Jo te Tu, rebente. tira-li. Quin color? Ahí está. La Betty? Sí. La Betty és trivial. Toma. Estàs preparada? Mos lliurem del trivial. Hi ha rebote? N'hi ha rebote, sí, va, n'hi ha rebote. Quina és la capital del Marroc? Jo no me la sé. Rabat. Ole, jo no me la sabia. Haver-la dit Marrakech. Soc burro. Qui va dirigir la saga de pel·lícules Star Wars? R.R. Lucas. R.R.? George. George Lucas, molt bé. George, no és R.R. Home, molt bé, regulinxi. Mig punt. Samantha. R.R. Lucas. George Lucas.
No està mal, no? Ho he dit prou. Qui són els 4 evangelistes? San Marcos, San Juan, San Lucas i San Mateo. Hòsties. Miguel Ángelo, Les Donatello... monges com No va. lo mateix. Qui és l'autor de la teoria actual de l'evolució? No és Darwin? Ah, vale. Actual i actual. biològica. Ah, bueno, sí. Ara m'ha dit Newton. No. I per últim, i fas pleno, i quan hi ha pleno n'hi ha ovació, Ai, qui és l'actual número 1 de l'ATP de tenis? ¿De qué? A día de Wii, claro, porque... Té que contestar ella si acertes ovació. ¿De qué? De l'ATP de tenis, com la llista dels millors tenistes del món. Home, pues els de sempre estaran, ¿no? Ahí Vale, en els top digues-me 5. pistes. Digues uno random. No, és veritat. Rafa Nadal. No. Novak Djokovic. Beteta. ¡Ay, eres horrible! ¡Hala! Cultura pop o... Esta. O... Lisa. Vale, pues t'ha tocat. Joder, quasi no fer pleno per a tot cul. Cultura general, Betty. Vamos. Quins són els 3 estats de la matèria? Líquido, gaseoso y sólido. No, perquè ho has de dir en castellà, Sí, no? totalmente. Porque era conocimiento del medio. Claro. Què signifiquen les sigles IRPF? Impuesto de las personas físicas. Ja no com. Impuestos... Relacionado con las personas físicas. Relativo a las personas físicas. No. Impuesto, no sé. Rebot per ahí. ¿No? Impuesto de no sé qué de las personas físicas. La Tu sí que ho renta. saps? Ah, sí, la renta. Impost sobre la renta de les persones físiques. Me renta. Sí, pero tú... Ja està. Rafa Nadal. No sé qui s'ha dit. Madridiste. Relaja, Rafa Nadal. Qui va pronunciar la frase café con leche en Plaza Mayor? La de la alcaldesa de Madrid, la de antes, El la... nom necessitem? O Sí, si no, Samantha no te la deixa passar. Ana Botella. Ana Botella. Quina és l'arrel quadrada de 121? Número random. La Real Cuadrada es en 21. 11. Molt bé. Com ho sabeu, I això? per últim, ojo, no pot rebre ovació perquè la de la renta no la diu. Perdona. No, perdona. No. Quin papa va visitar València? Fes-ho bonico, va. Jo vaig anar! Yo también. Benecheche. Vinga, tinc la motxilla. Ah, però jo pensava que anaves a fer Benedicto. El que sube palito. Això. Que cutre. Sami, cultura pop. Ai, com no me le sàpia! Me merezco un abucheo. Digo, un abucheo, no, No, perquè la perquè a mi no me l'heu fet, A veure, quina és la professió de Paquita Salas? Representante de actores y actriz. Bien. Qui va entregar l'Oscar a Almodóvar amb Todo sobre mi madre? Iba a dir- Penélope. iba a dir, Pedro! Penélope Cruz. I... Ah, eren dos. Ai, ai, ai. Ah, y un señor. Ai, un senyor. Pues Javier Bardem. Oh... Casi. Jo li donava el punt. Tens una Mira, oportunitat. Samantha, És que tu m'has dit que va... Pedro! Vale, però... Vale, va. Ara una Pot chica, ser. és una chica que té fleque i així? No, és un xic, actor espanyol també, i no és Javier Bardem. Si l'acertes, podem seguir. Pues Antonio Banderas. Vale, sí. Ya, pero Veus, eso jo no ja li vale. havia donat el punt. Perdona, tu no estàs jugant. Perdona, relacionado con las personas físicas. Sam, en quants subscriptors t'envien a casa la primera placa de YouTube? En quants subscriptors? En 100.000, no? Molt bé. Com s'anomena l'amant estrella del ex-rei Joan Carles? Corina. Bueno, eso no está demostrado, ¿eh? Eso son I per auditorías. últim, quines són les dues parelles històriques de Brad Pitt? Home, Jennifer Aniston i Angelina Jolie. Me niego porque no está clar això. És que jo soc fan incondicional de Jennifer Aniston. Perquè no està clar. Perquè ahí ni ha hagut tongazo. Perdona que el diga, però lo de Penélope yo m'ho Ahí ha sabia. habido tongazo. No, perdona. Va, Si tens algun xiquets, problema... Gràcies per vindre, primer que res, val? Samarreta històrica. Eixa, mira, això no va contar, vale? Esta samarreta històrica, A mi m'encanta. vale? M'encanta mogollon. És la que no me la posaries en la vida. va armar tots els drames del món. Conta-ho tu, si vols. És el pijama de És la Sam. samarreta que em vaig posar el dia que més vaig plorar en Operació Triunfo. En Operació Triunfo. En serio? Eh? Sí. Per què? Perquè sóc una llandosa. Era Perquè no m'eixia la Era cançó. per recordar-te un moment i de paso agrair-te haver estat amb nosaltres en esta cançó. Gràcies. Ja no fa mal, que l'estem No, disfrutant. gràcies a vosaltres. De veritat, moltíssimes gràcies per dir que sí, per estar ahí sempre i per fer-nos propaganda, coi, també. en la Pues tele. gràcies a... Sí, no, jo... Lo que le coneix a Chua és així.
I esa camisa me la van donar des de la Rouge Family Lines. Jo he vingut a jugar i Es que tú eres de la Rouge Crew. enfadat. Jo, a muerte. Es que eres de la Crew ya, porque vamos. Oh! bonic. Partit patrocinat per Este la era Rouge. guapot en el South Cat. Jo crec que sí. Me mola perquè el color és dels meus Està preferits. xulo. Bueno, Sam, Beteta, mos quedem deliberant, encara que avui va estar molt difícil, dir que no a estos amics i amigues És que jo vos diria, porta un maleta. Jo vos Exacte, diria que vos quedari. exacte. Sempre anem a poder vindre, quan se quedeu de festa, quan tal. Però Vale. ara li peguem volta. Vos acompanyem a la porta. Vale, Gràcies Nico. per vindre. Señorita, ¿me ayuda usted a levantarme? En veritat, va gràcies, però li costó un poc la Sí, de broma en broma. Sami, gràcies per la visita. És la Ja. hòstia quan veig gent que els amics sí que volen quedar-se així, eh? Jo estava pensant, m'ho passat superbé, però és que Sam quasi mai vindrà. Ja, Sam té molt de lío. I és un amor i molaria que estiguera, però Jo no va estar. necessito fer vida de pisos. Home. I jo, Beteta, és que el veig, ja t'he dit, el veig més que a tu, vivint en tu. Ja. Si venim així, arribarem a avorrir-nos. I no, bueno, no sé, jo seguiria buscant. Tu? Sí, va, seguim buscant. Me sap mal, però A més, si ells van a vindre, saps? Sempre... és de veres. Vale. Tirem. Quin mala som.